Mataró Retro us ofereix aquest espai. Perquè avui en dia, mira que està anat, em pot confiar. Coi, pilota. Miraré la brossa, no vaig res. Lo que viene ya. Non saps què? No ho entenc. No em passa per res, no ho entenc. Ah! Ai. La vida, Francesc? Ai, a veure. Francesc? Dame todo lo que tenga. Tot? Però tot? No. Això? Té això, ves? Hi ha un casco, mira que bonic que és, Que bonic que és. Ara sí, mira que bon pes a sobre. Tens foc?
Oh, t'estimo. I jo també. Va, vinga, aixeca't, home. Oi, no, Va, a sí, poc a sí, poc, no ha estat vinga. res, no. Va, Ai, els ronyons, quin mal. vinga. Ai. A poc. Ui, mare. Ui, quina mala idea posar aquest maciot aquí enmig. No ho veus? Ai. Anem, perquè es faré una galipata. No us agafeu la vida malament perquè no tot en ell és dolent. Tens filmacions de la nostra ciutat? Vols compartir-les amb nosaltres? Mataró Retro. Films del Mataró d'ahir.